Doncs comencem. Hem estat explicats la festa de Sant Hilari fins ara. Sents? Hem estat explicant la festa de Sant Hilari. Sant Hilari. Sant Hilari, l'ermita de Sant Hilari. Ah, sí, Sant Hilari. L'ermita és a Sant Hilari, a Sant Hilari, no a Cardedeu. Però ens ha explicat tot, fins al romanticisme de tornar a la llum de la lluna durant 5 quilòmetres. Ah, nosaltres vam tornar a peu, sí, perquè que és una mica l'aire, que ho deixi. Vinga, doncs. Tot hi era un dia? Sí. No, ja no. Jo no. Què fa? Anar a la sala i dir. Paper. Paper. Doncs, hi éreu tots, oi, el dia passat o no? Sí. Sí. Jo no. Tu no. Bueno, només recordeu que estàvem en el llibre dels jutges, que estàvem amb una jutgessa que es deia Dèbora, i que hi ha uns enemics, i que llavors ella demana a un senyor que faci de cap de l'exèrcit, i aleshores aquest senyor que es diu Barak, doncs li diu a ella que si no ella no anima al poble i no va junt amb ell, si ell no anirà a la guerra. Llavors ella doncs va amb ells, els anima a tots a anar a la guerra, i llavors vencen l'enemic, són medianites. El rei fuig i va parar en una tenda d'una altra dona d'un altre poble, i aquesta dona el mata. I quan arriben els d'Israel, el Barak, ja se'l troba mort. Llavors, doncs, aquest esdeveniment doncs té una narració en prosa, que és el capítol 4, i després té una narració en vers, que és el capítol 5, que és molt antiga. És a dir, a la Bíblia són famosos els salms i els càntics, que són com salms. Els salms estan tots compilats en un llibre, és el llibre dels salms, n'hi ha 150, i després hi ha una sèrie de càntics molt bonics que estan escampats per tota la Bíblia. I aquest és el primer càntic en quant a temps. És el, cronològicament és el més antic. No sé si recordareu el càntic de Moisès, quan a través del Mar Roig, el Gran Càntic, oi? Que ja ho vam mirar una mica, però és més tardà. Hi ha dos quasi càntics, que són el comiat de Jacob abans de morir, que beneeix totes les tribus, i el comiat de Moisès també, que també beneeix totes les tribus, amb el Deuteronomi. I llavors aquest és un càntic molt salvatge, molt primitiu. A mi em dóna la impressió clara que hi havia matriarcat, però que a Israel hi havia matriarcat perquè era un poble molt primitiu encara, però que al seu voltant ja no n'hi havia. I a més, com vam dir l'altre dia també, ells encara actuen amb persones líders carismàtics i no tenen un estat establert, no hi ha estat. Són salvatges, no? Són preestatals. I precisament anirem veient ara, en aquest llibre i en els següents, doncs com va apareixent l'estat i la lluita entre una comunitat humana dirigida des del consens, que qui ho diu dirigida des de l'Esperit, des de Déu mateix, a través de gent carismàtica, gent profètica, animadors socials, digueu el que vulgueu, a una societat dirigida per un rei que ja és estat i que ja és coactiu i que ja és per força. M'explico aquest pas d'una comunitat que només era pública, una comunitat que és oficial. I això aquí ho veurem claríssimament. Dèbora, podríem dir, hi ha una espècie de pont entre mig d'una cosa i l'altra, que és quan apareix aquestes persones carismàtiques, no? Que són com si diguéssim profetes, perquè són uns profetes que fan de tot, fan de profeta, fan de rei, fan de militar i fan de tot el que s'hagi de fer per salvar el poble. No? Però aquí és molt interessant que aquí, com que encara és matriarcal, les dones aquestes, es veu, les matriarques, es veu que no eren gens estat, no eren gens coactives, no eren gens manaies, oi? I aleshores necessita que hi hagi un altre que ho faci, que és el Barak, que això és interessant, és a dir, que deleguen en un home la feina aquesta de lluitar contra els enemics, perquè per fora hi ha enemics que estan apretant. Ja veurem, doncs, que hi ha com un dubte de què és millor, si seguir sense estat o seguir amb estat.
Això ens interessa a nosaltres, eh? Tot això, eh? Són coses que ens afecten a nosaltres molt. Hi ha els avantatges d'una cosa i de l'altra, però hi ha un corrent que defensa que no hi hagi estat, que en aquest cas vol dir que no hi hagi rei, que és una paraula que encara no ha aparegut, i aquí la paraula rei encara no ha aparegut. Hi ha, els, en diuen jutges en aquesta espècie de gent que són profètics, oi? I en diuen jutges equivocadament, perquè en l'hebreu no diu jutges, una paraula que l'han traduït per jutges, però s'ha agradat. I després hi ha militars quan es necessiten. Ja vam dir l'altre dia que és un militar que només és en el moment de la guerra i després se'n va a casa seva i és un ciutadà, diguem-ne, un del poble, no? un de tants. O sigui que aquí encara no hi ha rei, però hi ha una tendència que no n'hi hagi. Hi ha també una tendència que diu, en determinats moments que ara ja veurem, en què quan Israel és vençut, llavors diuen, és que no tenim rei. I llavors ja reclamen rei. Hi ha les tendències dels antimonàrquics i els monàrquics. I anirà sortint els pros i els contres d'una cosa i l'altra d'una manera molt interessant. I jo tot això us recomanaria que us ho llegíssiu vosaltres perquè no podeu comentar-ho tot, perquè és molt llarg, però que és molt instructiu, diguem-ne. Són coses que són una experiència històrica molt maca. Càntic de Dèbora. Aquell dia, Dèbora, juntament amb Barak, fill de Binoam, va entonar aquest càntic de victòria. O sigui, acaba la victòria, no? I ara hi ha un càntic de victòria, que això també és típic. Igual com Moisès va fer el càntic de victòria quan va passar el Mar Roig i es van ensorrar tots els egipcis, i en canvi se van salvar. I ja veureu que és una forma de parlar quasi a mitja crits i que no acaba les frases i que és tot espontani i tal. Diu així: quan a Israel s'aixequen capitans, el poble s'ofereix voluntari. Bueno, això d'Israel s'ha afegit després, perquè ja recordeu que vam dir que aquesta gent només era la tribu d'Efraïm, pràcticament. Hi ha algunes altres tribus que la van ajudar d'una manera ocasional, van fer aliances ocasionals, diguem-ne, no? Penseu que això no és tan lluny, Estic fins al segle passat, fins al segle XVIII, pràcticament, al País Basc hi havia àlaba, o àraba, que s'ha de dir, i Biscaia, que se solien aliar sempre amb Castella, i Guipúscoa i Nafarroa, que se solien aliar amb França. I quan França i Castella lluitaven, però lluitaven ells contra ells. O sigui que, en comptes d'estar units ells i fer la nació, diguem-ne, la nació és una voluntat posterior d'anar junts. Però això és una cosa que costa molt d'entendre a la gent nacionalista, que es pensa que les nacions baixen senceres del cel. No? Les nacions surten d'una història de coses diferents que es van aglavant i que es van ajuntant, i que al final per unes conveniències s'ajunten doncs, molt d'un gran temps i llavors acaben sent nació, no? Però al principi són arreglos, són pactes, són componentes i són coses d'aquestes, no? És a dir que sempre abans de la nació hi ha nacionetes, diguem-ne, o comunitats més petites que fan pactes artificials, diguem-ne. Pactes, en aquest sentit, deia el Rousseau, pacte social, no? Són pactes d'ajuda mútua, què? De conveniència. De conveniència, sí. Ara el pacte s'ha canviat. Ara Biscaia està amb Àraba i Guipúscoa. I Nafarroa està amb Espanya. Està amb Espanya, no? Sí, sí. Dius que anava amb França. Amb Guipúscoa anava... Nafarroa i Guipúscoa anaven amb França. Però després, més tard, Nafarroa i França es lluitaven entre elles també, durant molt temps. El rei de Navarra era tan important com el rei de França, durant un temps. I tant és així que una de les vegades el rei de Navarra va arribar a ser rei de França, un rei important, Lluís no, 10, 11 o 12, Lluís 12, no me'n recordo quin aquest era. Era navarrès. És curiós, vull dir, hi ha hagut moltes aliances i moltes coses, no? Catalunya anava cap a Occitània, després va anar cap a València i cap a Mallorca, no? És a dir, les coses es van fent i llavors hi ha algunes coses que són substractes que van comunes, però aquests substractes moltes vegades no són polítics, són lingüístics, o són, per exemple, a Grècia, totes les ciutats-nació, que la gent diu ciutats-estat, oi? Que és una redundància perquè ciutat-estat vol dir el mateix. Més dir, les ciutats-nació, o els estats-nació petitets, aquests municipis-nació, o municipis-estat, com es vulgui dir, doncs eren tots suelts, cadascú anava pel seu compte, fins a Alexandre Magna no van unir-se, i avui encara es van unir xapats, es van unir per força. Anaven suelts, i demà només es trobaven junts, perquè tenien el grec per sota, que els unia, i després tenien els Jocs Olímpics que els unien per sobre.
s'unien per fer els jocs que anem panhel·lènics, que eren de, totes aquestes ciutats de Grècia. S'ajuntava per fer, perquè jo, això era la nació grega, era això que era una nació molt laxa, molt fluixa, no? I que una nació arribi a voler ser nació, que encara no és estat, això. La gent es pensa que l'estat és quan la nació té la voluntat de ser nació, no? Això encara no és estat, això és públic encara. I llavors quan això es delega amb uns senyors potestats de la gent perquè puguin coaccionar la gent, això és estat. Entreneu que és un pas més. Bueno, càntic de Deborah. Quan a Israel s'aixequen capitans, el poble s'ofereix voluntari. Això també és una altra cosa interessant. És a dir, el que està dient és, per una banda, que hi ha voluntaris, i per l'altra banda està animant a tot el poble a ser-ne. I aquí ve a dir que hi ha un estat, que el poble s'ha prestat, però vol dir que la guerra era voluntària. És a dir, això també és una altra qüestió que s'ha debatut en el tema de la no violència. És a dir, no necessàriament un estat ha de mantenir la seva independència per la via militar. Pot deixar-se envair tranquil·lament i lluitar no violentament i fer la vida impossible a la gent per la via no violenta, diguem-ne. No? I això, per exemple, el president de Birmània, UNU, es deia, doncs fa 30 anys, 40, doncs quan la Xina, que pressionava molt per allà a sobre, i estava, la Xina comunista estava a punt d'envair Birmània, ell va dir, tenim un exèrcit petitet, Xina és molt gran, no podrem pas resistir, morirà molta gent, que entri. Ho va dir, va dir, pues, va sortir pels diaris, que entri. I ara després veurem què passa, però que entri. És dir, és curiós, no? És una altra forma, diguem-ne, comença una resistència. La resistència interior, no? Sí, el que va ser que la major part de la gent dels pobles és gent humil, senzilla, que tampoc no volen complicacions, es deixen envair, tampoc fan una resistència sí, sí, i viceversa. Vull dir que la pràctica és molt difícil de fer això. Sí, sí. Sí, sí, per alliberar-se igual. És molt difícil perquè tenim tradició no violenta, però és que allà la tenen, a l'Orient la tenen més. I... Però, per exemple, el Tibet ara s'està aixinant. Sí, sí, però el Tibet, durant el temps en què estava aixinat, era un despotisme terrible, era un fonamentalisme rabiós, era un com se diu això? Sí. Una teocràcia, una teocràcia com una catedral, etc. I el d'això, el Dalai Lama, ja se n'ha penedit públicament, ho ha dit, diu, si ara torno a manar, ja no manaria d'aquella manera. Tallaven mans i et mataven, i una cosa, no? Sí, i els monjos ho manaven tot, i era una cosa, era una degeneració, era una cosa com aquí la de mitja, la de l'Iglesia Catòlica, doncs una espècie d'inquisició així, però encara més, perquè aquí encara hi havia els dos poders bastant separats, allà no, allà no hi havia més que un poder, ho manaven tots els monjos, el Dalai Lama era el cap espiritual i el cap polític, el cap militar i el cap tot. Sí. No ho sabies? No, perquè el sense parlar i sembla que era... Que és un sant, sí. Coses profundes. El que passa és que ell ha participat poc en això perquè quan ell va començar ja era l'altre de seguida. Ah, era el d'abans. Però tota la tradició era terrible. Bueno, sí, sí. Bueno, de tota manera tot això està estan pensant-ho, no? Però el que vull dir és que hem de buscar fórmules segures, sinó que cada país ha de fer la seva tradició, s'ha de fer la seva lluita, el seu estil de lluita i ha de fer-ho. I segons sembli, així es recollirà. Perquè, per exemple, aconseguir una independència per la via armada, doncs és molt, de vegades sembla molt eficaç, oi? Però moltes vegades no ho és, perquè s'ha de mantenir un estat policial, doncs allò que deia, no sé si era Cisneros, que és molt incòmodo governar sentada en cima de les puntes de les baionetes, no? Et punxen el cul, no? Doncs això, i després moltes coses més, depens per l'armament d'altres països, etc. De totes maneres, aquí diu, abans s'aixequen capitans, quan s'aixequen capitans, llavors surt el voluntariat, no? S'ha sentit de gent. Però hi quedarà capitan, Sí, sí. Oi? A la guerra, sí. Són els líders. Vol dir els líders. Sí, vol dir els líders, no? No, però aquí parla de guerra. Aquí sí, hi ha una guerra com una casa. El que passa és que en aquest moment ja s'havia sortit del matriarcat, però encara quedaven matriarques. I llavors, com que hi havia tota la major part del poble, eren patriarcals i a més eren militars molt durs, que els atacaven. I llavors els matriarcals es defensaven en guerra, però només momentària. Quan l'enemic atacava, si no, tornaven a dissoldre's. Ja ens ho trobarem, això. Sí, però també aplicaria, entenc que també aplicaria el que diu a capitans no violents.
Sí, sí. Però, per exemple, ara, en el nostre país, ja n'hi ha de capitans i capitanets, ja hi ha bastanta gent que ens anem movent i així, i de voluntaris, segurament, surten pocs. Fort dir-ho. Hi ha una desconfiança molt gran. Però ja no li dono capitans, som sergento ni prou. O que hi ha mal capitans, hi ha mals capitans. O, obligat, o que realment el poble està bastant, bastant trinxadet. Fixeu-vos per això que deia, de que són guerres momentànies, que dos jutges abans, o tres potser, però es veuen dos, que, com acaba la seva explicació, és a dir, Otniel, que està en el capítol 3, fixeu-vos en el verset 11, Otniel va triomfar sobre Cushan-Rishathaim, diu 11, i el país va viure en pau durant 40 anys, fins a la mort d'Otniel, fill de Kenaz. És a dir, una guerra i després ve 40 anys de pau, no? En l'altre, Ehud, el que ve després, que també és el capítol 3, en el verset 30, diu, el verset 29, en aquella ocasió mataren uns 10.000 moabites, homes forts i valents, i se'n va escapar ni un. I aquell dia, el dia 30, el 30, Moab va ser humiliat per Israel i durant 80 anys el país va viure en pau. I després ja veureu que us diu una altra frase que aquí encara no l'ha dit, que se'n van anar tots a casa, diu, van vèncer i se'n van anar cadascú a casa seva, i va viure en pau. Però diu això, se'n van anar cadascú a casa seva. És a dir, són uns capitans momentanis, no és una jerarquia militar. Estan en una fase entremig de la no violència i de la violència. Saps? I una mica com el nostre sometent, que tenia l'arma a casa, però quan trucava algú a la campana, ens anàvem tots allà, els ulls, és això. I el sometent està, fa 3 segles encara hi era, o 2, quasi. On sembla que encara tenen armes ara, encara existeix ara. Ara encara tenen armes els caçadors. Encara hi ha, o sigui, hi ha persona que ara n'hi ha un de sometent. I que té l'arma que ara. Ara, com el fa servir, no ho sé, no l'hi veig de dir. Quan Israel s'aixequen capitans, el poble s'ofereix voluntari. Beneïu el Senyor. Escolteu reis, això és els altres, els que ja estan a l'etapa dura. Escolteu reis, atents, sobirans. Jo canto en honor del Senyor. Toco i canto al Senyor Déu d'Israel. Us imagineu anar a la guerra tocant i cantant i ballant. Això és de profeta. Per animar el poble, doncs això, no ho hem vist amb els negres de vegades, que abans de la guerra comencen, fan tota una nit ballant, així, però és això mateix. És exactament això. És a dir, és molt salvatge, però molt bonic. Jo, a mi m'encanta. És a dir, el trobo a passar. Jo canto en honor del Senyor, toco i canto al Senyor Déu d'Israel. Senyor, quan sorties de Seir, quan avançaves per l'estepa de Dom, la terra tremolava i el cel era un devessall. Un devessall d'aigua eren els núvols. Això, fixeu-vos que això està... Recordeu que us he dit que els d'Efraïm i els de Manassès que vindran ara, són els que per mi van donar la volta per baix, que van sortir d'Egipte i van atrasar el Sinaí i tot això, no? I aquest Seir, diu aquí, regió de muntanyes del sud del Mar Mort. Són quan ja estaven allà cap a la banda aquella que recordeu el profeta Balaam, aquell que li feien dir coses en contra d'Israel, no? Bueno, doncs, Senyor, quan sorties de Seir, quan avançaves per l'estepa d'Edom, Moab està aquí i Edom està sota. Moab és descendents de Lot, que era un nebot d'Abraham, i Seir, aquest és Edom, és un descendent d'Esaú, que és un fill d'Isaac. Jacob són els israelites i Esaú són aquests edomites. Senyor, quan sorties de Seir, quan avançaves per l'estepa d'Edom, la terra tremolava, fixadament, no quan passàvem, sinó quan passaves. O sigui que ells són el cos, i Déu és l'ànima. El seu Déu és l'ànima d'Israel. I ell està cantant a l'honor del Senyor. És a dir, no pensem en un senyor així. No, no, és l'ànima d'Israel. Déu, ell està parlant a l'ànima d'Israel. No? Quan sorties de Seir, quan avançaves per l'estepa d'Edom, la terra tremolava i el cel era un devessall. Un devessall d'aigua eren els núvols. Les muntanyes s'estremien al teu davant, Senyor. Al teu davant, Senyor Déu d'Israel. Això fou el Sinaí, que també tremolava tot. En temps de Xangar, fill de Nat, que això ja ha sortit aquest, Xangar és l'anterior. En temps de Xangar, fill de Nat, en temps de Jael, que és el primer, no el primer, no, el quart. Bueno, no sé quin és un que està per aquí, però no el veig.
Els camins eren deserts, els vianants seguien rutes amagades. Als camps ningú no es treballava, ningú no es treballava a Israel, fins que em vaig alçar jo, Dèbora, fins que em vaig alçar com a mare d'Israel. Carai. Eh? O sigui que ella s'ha oblidat. Total, escala. I encara hi ha el jefe de la vida de Jerusalem, Dominic Famós, que es deia de Bo, que diu, jo no trobo la Bíblia, no trobo cap signe de matriarcat. Dic, però nano, devies mirar la Bíblia amb els ulls tancats. Vinga, doncs. Segurament a l'original devia dir mare d'Efraïm, però després s'extén a tot Israel. Aquest regidor té molta feina. No, hòstia. Mana. Mana. El poble es triava nous déus. No, aquí. I tot seguit... A la conferència, digue'm, Jordi. I tot seguit de les ciutats vingui la guerra. Fixeu-vos, també aquesta frase. El poble es triava nous déus. Avui no, perquè tinc de això. No, digue'm. Ah, no, ja vaig dir que no vull. Sí, aquesta sala té una ressonància que no hem pogut deixar d'entrar-nos el que deies. Doncs el poble triava nous déus. I fixeu-vos, quan es diu el poble triava nous déus, en aquest moment no es vol dir aquest déu verdader, sinó nous ànimes en els pobles, s'anaven darrere dels altres pobles. És a dir, quan un poble doncs, té enveja d'un altre poble, se'n va amb el déu de l'altre poble. Eh? Que s'entén això que vull dir? Mm-hmm. És a dir, quan diu la frase aquesta que se'n va cap a un altre, vol dir això, és a dir, que està enamorat de l'altre poble. És a dir, que, doncs, per exemple, aquí tots els multiplets estan enamorats de Madrid. Se'n van cap a un altre poble, cap a un altre ànima d'un altre poble. I també tenim uns altres que no són multiplets, però que són molt especials. Hi ha, home, algú m'hi podria comptar a mi tot, que ens anem a darrere de l'ànima d'Euskadi. Però hi ha molta gent aquí, que també són gent molt jove, que actua molt per referència, per inspiració del que s'està fent al País Basc. I creuen més amb l'ànima del País Basc que amb la nostra. Sí, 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 que n'hi ha d'això. Sí, però és per petitesa d'aquí, que ja estem mirades amb l'altre, perquè segur que voldria ser tu i com que no t'atreveixes, només lloves amb l'altre. Sí, sí, sí. Avui llegia un article de l'actualitat de Sheldrake parlant d'un viatge a Bethlehem, va conèixer els indis i el va aprofundir i es va adonar que ell mai podria fer allò perquè ell no era ell. I llavors va descobrir el cristianisme a partir de dir, torno als meus orígens i vaig aprofundir. I recupero el meu. Recupero el meu. Una mica, sí, sí. Però fixeu-vos que jo estic llegint això amb una clau que si no se sap no es llegeix amb aquesta clau. Perquè allò que ha dit, escolteu reis, atents sobirans, està parlant amb els dels altres pobles. No? Jo canto en honor del Senyor, jo toco i canto al Senyor Déu d'Israel, no el vostre, sinó el meu. És a dir, jo sóc del meu país, fidel al meu país i estimo el meu país. Està dient això, diguem, fidel a l'esperit del meu país. No? I en canvi ara que està dient, carai, que un se'n va amb altres déus. No? Diu, els camins eren deserts, els camins serien deserts. El cap no es treballava, ningú no es treballava. Això està ell. El poble es triava nous déus i tot seguit de les ciutats vingui la guerra. És a dir, aquests nous déus, cada d'aquell temps, ja us ho he explicat altres vegades, a Israel, tota la zona aquella de Canaan, eren ciutats, la paraula estricta són municipis-estat. Però la gent diu estat-nació, o no sé com li diuen. Com li diuen això? Són ciutats-estat. Ciutats-estat. I ciutat en alemany és Stadt i Stadt és Stadt. O sigui que és pràcticament és la mateixa origen i tal. Perquè la paraula ciutat la gent està equivocada, està dient que és una cosa i vol dir una altra. Ciutat vol dir el conjunt de la gent controlada per un estat. Això vol dir ciutat. Originalment volia dir això. És a dir, no és el poble és sobirà. La ciutat no és sobirà, els ciutadans són senyors súbdits d'un estat. Els subjectes de la seva llei. Controlats, empatronats, impostos de l'estatal, tot allà a sobre. I per tant, fixa't que les ciutats fan la guerra, perquè aquells ja tenen estat.
I els estats ja tenen competències de som tots, hi ha la coacció, i es menja la ciutat gran, menja la petita, que va passar a Babilònia bastant abans, i després va passar a Grècia, i aquí ara està passant aquí. També pot haver-hi guerres entre estats, és a dir, nacions que lluiten uns contra les altres sense estat, també pot donar-se, no? Saps què passa? Que si entens per nació, el que diem nosaltres, no. Perquè com que són no coactius, doncs no coaccionen. Bueno, doncs comunitats, diguéssim, sense estat, però que... Que són comunitàries internament perquè no són de cara a les veïnes, vols dir? Per exemple, no? És a dir, no es pot dir que la primera guerra va sortir quan no hi va haver estat, segur que n'hi va haver-hi quan encara no hi havia estats. Les guerres de tribus. Doncs, les tribus tenen estat totes. Sí, les tribus, la paraula tribu és clar, una cosa és un clan, una altra cosa és una horda, una altra cosa és una tribu, una altra cosa és una família, tot això té definicions tècniques, diguem-ne, històricament, antropològicament. I l'aparició de les tribus ja hi ha estat. I l'estat, la família, la propietat privada, tot neix a la vegada. Hi ha un llibre aquest famós de l'Engels que es diu L'origen de la família, la propietat privada i l'estat. I la tribu és un conjunt de famílies, de famílies. La família és on hi ha el pare, que té la pàtria protestat, i tots els altres esclaus, els fills i la dona. Això és la família, de famulus, que vol dir això, famulus vol dir esclau. Ve de famel, que és una paraula d'un idioma parent del llatí, que és l'osc. Al voltant del llatí hi ha més idiomes, de més pobles. Després els romans, en plan imperialistes, se'ls van menjar tots. I van desaparèixer totes les diferències. I el llatí, que era un idiomet, va passar a ser l'idiomàs. No? Com ara l'anglès, diguem-ne, no? Aleshores, doncs, vull dir que si se sap una mica d'història, tot el que està passant ara ho trobes repetit 30.000 vegades. 30.000 vegades. I què? Així, doncs, en aquest idioma, que és l'osc, doncs, famel vol dir esclau, vol dir servent. Llavors, la família, famulus, encara se'n diu, em sembla que es diu, un famul. No ho diuen, un famulo? En castellà, no? Una fàmula. Sí. Una fàmula i un fàmulo, sí. Això a Amèrica ho diuen, això. No m'havia sentit fàmula. Amb un ranxito d'aquellos, oi? El fàmulo, o la fàmula. Estàs fent dolent, té alguna... No. Això és de gana. Això de fam. No, per dolent. Però ara no és clarit. Que jo sàpiga, no. Bueno, aleshores... Més que esclau és criat, no ara, sí. avui dia. Sí, aleshores, és que hi ha dues classes d'esclavitud, també. És que tot això has anat a explicar. Sí. Això ho tinc explicat en aquella historieta que tinc 80, 60, 70 anys abans articlets. Allà ho tinc tot explicat, això. Però des del el mesolític, que comença tot això, la família, la propietat privada i l'estat, i la guerra, tot comença a la vegada. I Sargó, el primer rei de Cat, que comença el primer imperialisme, tota aquesta fase primera tenen servents, no tenen pròpiament esclaus. I a partir de Sargó, el primer rei de Cat, és quan apareix l'autèntica esclavitud. L'autèntica esclavitud és que l'home passa a ser una mercaderia globalitzada. És a dir, que es pot fer un esclau a Babilònia i anar-lo a vendre a Roma. Hi havia mercats d'esclaus, caravanes d'esclaus, transports d'esclaus, exacte, i l'esclau era una mercaderia. En canvi, en el període primer, que era un període que és molt dur, però a pesar de ser molt dur, és molt més tou, doncs el famulus era de família, diríem, en el sentit modern de la paraula, no? És a dir, era un de casa. El que passa és que per unes raons del ras del matriarcat al patriarcat, doncs hi havia unes situacions dràstiques dintre. Però esclar, el pare s'estimava la dona i s'estimava els fills. Per tant, era una servitud fluixa. Que això, per exemple, es recupera a l'edat mitja, que com que venen els bàrbars que havien sigut matriarcats i després passen a patriarcats i envaeixen l'imperi romà, que ja estava amb els altres, amb els paus durs, i després tornen enrere la cosa, es perd aquesta esclavitud, perquè ja no manen els romans, sinó que manen aquests bàrbars, que aquest període se'n diu de barbària. Barbària i després hi ha el neolític, que no és barbària, però bé, una civilització bona. Doncs, aquests senyors, en els del país, que troben en el país, els invasors que troben en el país, no els redueixen a esclavitud, els redueixen a servitud. I són els servents de la gleba. Us sona això? Sí. És a dir, que en l'etapa feudal no hi ha esclaus com en aquella etapa, com a tal. I si hi ha esclaus perquè queden residus de l'imperi anterior, o el que sigui, de l'imperialisme anterior, d'imperialisme que se genera a l'Àsia o a l'Àfrica, o el que sigui, no? Però, pròpiament, els bàrbars no tenen esclaus, tenen servents de la gleba. I, a més, hi ha tota una gradació de servitud, que és servitud i del que serveix i del que és servit. Hi havia els servents de la gleba abans de tot, després hi havia els cavallers, els barons, que deien els cavallers,
després hi havia els comtes, després els marquesos, després els ducs, després els prínceps, després els reis, després l'emperador. I cada un era servidor del damunt i, si, i el de sota era servidor seu. I es feien tots uns pactes de servitud. I tot això és en aquest temps. És a dir, a Israel és en aquest moment. Cada país el passa en un moment determinat, que no sempre és el mateix. Perquè quan està passant a Israel ja fa 1.000 anys, 2.000 anys, 3.000 anys que ha passat a Babilònia, que ha passat a Egipte. M'explico. I en canvi aquí a Europa, després dels romans, passa això. I als grecs també els hi passa en un moment determinat, una mica abans d'Homer, no? Fins a Homer. Del 1200 fins al 800 aproximadament, és aquesta etapa bàrbara, no? Bueno, és molt interessant, sí, és que hi ha molta cosa aquí, molta. I això no es pot aprofundir en aquest tema. Bueno, jo estava explicant, ahir deia que m'agradaria un any l'any que ve, per exemple, que agafar un dia de la setmana i començar amb els electrons i amb els fotons. Ah, sí? I acabar amb, amb el segle XX, el XXI, de la història humana, tota la història natural i la història humana seguida. Que això és el que vaig fer el llibre Subjecte, fa 25 anys, és tot una repassada de tot. Això que acabo de dir, per això està en unes revistes que es van editar... Sí. Bueno, en un blog sencer, hi ha un lloc... Ah, jo el tinc. Ah, sí. Allà està tot explicat. Són xiriquenys, no? Què? Sí. Sí, això que et deia abans. Sí, aquest xiriquenys. Jo el tinc, si voleu. I està escrit d'una manera molt popular allà, perquè està escrit per gent del Penedès, d'una revista d'aquelles que regalen amb el pa. La Fura. La Fura. Una revista d'aquestes que hi ha en els pobles que es paguen amb anuncis i que són gratuïtes com el metro i a Barcelona, el que sigui, no? I em van encarregar el que ho va fundar això és el Fèlix Simón i llavors doncs, em vaig comprometre cada 15 dies a fer un articlet, que és petitet així, un articlet petitet així. I bueno, vaig anar... Un full. Sí, un full. I bueno, i allà està tot això ho estan explicant, no sé si tot el que m'ho explico ara no, perquè no me'n recordo, però... Sí, bastant. Però hi ha altres coses que inclús estan més explicades aquí, inclús coses religioses, eh? Està molt bé. Coses de tipus sacramental, etc. Bueno, doncs seguim. Llavors és que és poble, poble només quan hi ha patriarcat. Quan hi ha matriarcat. Matriarcat. Quan és poble, només poble, sí. Sí, sí. Sí, sí. Bueno, el que passa que després, per exemple, els grecs i altres, doncs conserven el poble i afegeixen l'estat. I l'estat comença a... El poble és el resultat, és una paraula que també és tardana, no és primitiva, és el resultat de fusió de nacions, és una nació de nacions. És a dir, quan diverses nacionetes viuen en conjuntament bé, llavors hi apareix l'estat per damunt d'elles, el que queda baix és el poble. El poble és el conjunt de les nacions, que solien ser barris. A Grècia, a Atenes, per exemple, hi havia les anfictionies. Així com aquí hi ha les 12 tribus d'Israel, a Grècia hi havia les 12 tribus de Grècia. Però hi havia diverses, grups de 12 tribus, aquí també n'hi ha diverses. I no solament és Israel, sinó que els àrabs també tenen 12 tribus, els arameus també tenen 12 tribus, etc. I això de les 12 és perquè feien un pacte federal en què cada mes de l'any una tribu s'encarregava del centre federal, diguem, del lloc on hi havia el foc sagrat, on hi havia el cementiri, on hi havia el lloc de les assemblees, etc. No? Feien el servei de la comunitat per torn, com ara fan a Europa, no? Que estan tornant cada 6 mesos, sí, es tornaven cada any. Curiós com s'ha anat repetint aquest... Sí, sí, hi ha molta cosa, hi ha moltes, molts lleons històrics, és a dir, moltes repeticions històriques, no? I aleshores, doncs, aquestes 12 comarques o barris que hi havia a l'Àtica. L'Àtica era la comarca d'Atenes. Llavors uns quants eren de la ciutat, els eren de fora de la ciutat, i entre tots feien una assemblea. I aquesta assemblea era poble, però era un poble fet de nacions. Però llavors ja hi havia patriarcat allà. Allà sí, de molt abans venia el patriarcat. Però això és una recuperació. És a dir, el patriarcat, que això és bona d'explicar. Sí. El patriarcat rebenta el matriarcat i és dur. Però llavors ve una recuperació, a poc a poc, tant a tot arreu, el que passa que hi ha unes que estan molt historiades i altres no estan tan historiades, no estan tan escrites. Però a Grècia va haver una recuperació de la democràcia, és a dir, de la força del poble, no? Per sobre, més enllà d'aquestos patriarques, que era l'aristocràcia guerrera, no? Que és el que havia conquerit el territori. I a poc, des de baix, torna a sortir la força. I es recupera. Això passa a Grècia en el temps precisament de Pèricles, que és el màxim de glòria de Grècia, doncs hi ha abans d'ell Soló i altres. És molt interessant veure les constitucions de Grècia com van guanyant en democràcia.
que es va constituint assemblees, diguem, reconstituint, que s'havien perdut, diguem, les invasions aquelles dels doris, dels jonis, dels èlides, dels bàrbars, ho havien destruït tot. I llavors doncs, es va recuperar una altra vegada, perquè el poble de es va recuperar. I a Roma també passa igual. Roma comença amb reis, no sé si recordeu la història de Roma. Hi ha una colla de reis, que a més alguns d'ells eren etruscs, i després de la República Romana. La República Romana és la recuperació de les comunitats, diguem-ne, les famílies i les comunitats antigues, tot era patriarcal, és una recuperació no del tot, no es recupera el patriarcat, és a dir, segueix sent patriarcal. Recupera l'estructura, diguem-ne. Sí, és l'estructura més democràtica, però una estructura que moltes vegades la dona ni anava a les assemblees, ni podia anar. No, que potser hauríem de mirar a recuperar el matriarcat, no? I tant. Això quan parles així ho veig tot molt masculí. Sí, des d'un punt de vista, sí? No, és que ho és. Dones que feien, llavors. És que ho era masculí. Llavors jo trobo com un rebuig. No, al revés. És a dir, el que fa l'home és començar a recuperar el que, ja, el que la dona havia fundat. El que passa és que ella la treu fora. I llavors doncs, això fins ara no s'està intentant recuperar. I si no s'aclara ben bé què va passar i per què i tal, no acabem d'arribar amb això. Però jo estic dient aquí que tot el treball aquest d'assemblees que estem fent és un treball més de dona que d'home. Ah, no sabia això. Doncs, si les dones no us hi poseu, primer, que perdrem una oportunitat històrica, i segona, que no sortirà bé. No sortirà bé perquè l'home busca més la competitivitat i la dona busca més el consens. Però jo penso que això no les dones no ho saben, perquè això les assemblees no. Bueno, no ho saben. Tu acabes de sentir ara, però jo aquí quan tots parlem d'assemblees ho diem, jo ho dic sempre, tot arreu. I he fet cents de presentacions d'aquestes, perquè tu no n'has anat a cap. No, bueno, per això, potser. Sí. Bueno. No, sí, és això el que jo sento, el rebuig aquest, sento no, perquè potser no us ho puc partidari. Però fixa't una cosa és que hi sigui la dona físicament, i una altra cosa és que com a mínim es comenci a recuperar allò que va inventar la dona, que és l'assemblea. M'entens? L'assemblea originalment era, això està explicat en aquells papers que dius que tens. No he vist això, no. Ui, què no ho has vist això? Pues ja, quasi la meitat és matriarcal. I comença el patriarcat a partir d'un moment determinat per una sèrie de circumstàncies que s'han d'estudiar. Bueno, doncs les assemblees totes són d'origen matriarcal, totes. Perquè en el patriarcal el que són és els guerrers i comencen, per exemple, les assemblees que es recuperen a Grècia i a Roma eren els pares, no eren les dones, eren els patricis, que deien. No? Els patricis i els immigrants eren els plebeus, eren la plebs, que no era el poble, bueno, etc. Sí. Però vull dir, és una recuperació, però vol dir allò que no fa el que hi havia abans, que era pitjor. M'entens què vull dir? És a dir, són recuperacions històriques que es van fent. Després, per exemple, aquí passa al final de l'edat mitja. És a dir, tornen a néixer a l'edat moderna. Per exemple, a Barcelona, doncs hi ha el Consell de Cent de la ciutat de Barcelona que va fer un discurs explicant tot això, en què tira per la finestra tots els aristòcrates i els eclesiàstics, que els que anaven, i Barcelona, se'n fan amos a Barcelona, doncs el poble. Què vol dir el poble? Les dones a casa, els servents a casa, entens o no? La Revolució Francesa, què és? El poble? Els burgesos. El poble, no, els obrers, no van guanyar gran cosa amb la Revolució Francesa. M'explico el que vull dir, són recuperacions parcials. És molt profund, tot. Sí, és molt complex, molt. La democràcia grega també. També igual. Era el demos, terrible, però terrible, quan les dones eren terribles, les tenien tancades i barrades. Les úniques dones lliures a Grècia eren les prostitutes, que les altres es venien per tota la vida, i elles només es venien a hores. Això encara sembla que és igual. Això és igual, el que passa és que abans les tenien més tancades. Sí. La dona no, ara casada la tenien tancada, com poder venir cada casa. El que passa és que això que estem fent de l'assemblea, de fet, encara que ens hi posem homes, ho estem fent des de la feminitat. No ho sé, no hi ha perquè, perquè des d'aquest... Per tot això no hi ha des d'aquesta idea, és a dir... I era per poder... No és per fer homes i per imposar-los, sinó per justament... Crear fraternitat, i això és el que ho fa les mares. I això és femení. Són les mares les que vigilen que a casa tots els fills siguin germans. Per això són pocs, perquè... I déu-n'hi-do les dones que hi ha, n'hi ha moltes, i normalment la gent que ho entoma més bé són dones, tot això. Però encara... Però això no vol dir que només puguin fer dones. Tu connecta't allà així, que la tens més a prop, perquè aquella està a darrere i aquesta està per aquí, voltant per aquí darrere. I connecta't. I a veure, i agafeu-la a tota. Seguim una mica més?
Que consti que jo tenia intenció, amb aquest càntic, de tocar el tema aquest de la matriarcat i el tema de l'oposició de la dona i tot això. Aquí, en aquest cas, suposo que no, has que tu no vas venir l'altre dia, però ja veuràs, ja, és ella és la persona, és la dona aquesta, és la persona important d'aquí, eh? I a més ella no fa guerra, ella no fa guerra, ella anima, que és molt diferent, que fa guerra. M'explico, ella anima la gent, això, ser valenta, després el que fa la guerra és el barac, és un home. És que jo no m'imagino una dona animant a la guerra, no m'ho puc imaginar. Bueno, doncs, el barac li va dir, si tu no m'animes a la guerra, doncs no hi vaig. Per tant, fixa't també la dependència de l'home de la dona. D'aquest home que era el poderós, era el guerrer. No, diu, jo no hi vaig. Això ho heu llegit l'altre dia, no? Recordeu? És a dir, que aquí hi ha moltes cosetes que la dien, no? Però penseu que el llibre de la Bíblia va ser escrit en període rabiosament patriarcal. I hem de descomptar tot això si volem treure una mica de cosa bona, com aquests cangaceiros, no sé com se diuen, aquells dels rius de Brasil, que es passen tot el dia per treure tres copites així. Però no hi ha un sedàs. Sí, sí, però els tios que ho fan, em diuen els... No, els cangaceiros, els... Bueno, no sé com se diuen. Doncs... Diu, el poble es triava nous déus i tot seguit de les ciutats vingui la guerra. I no es veia ni un escut ni una llança entre els 40 batallons d'Israel. El meu cor és amb els cabdills d'Israel, amb els voluntaris del poble. Però fixa't, voluntaris. No es veien una llança, es diu? Sí, no s'entén això, no s'entén això. Jo vull dir que parla de la guerra d'una altra manera, doncs. No, volia dir que de moment que estava tothom parat, no? Quan va passar això, de moment ningú no se'l sabe, no? No, perquè abans diu que se'l sabe en guerra. Això s'ha de buscar. Quan? 1 Samuel 13, 19, 22. Vols que ho busquem? Ara comença a escriure la història. 1 Samuel... 13, 13, 19, 22. Doncs mira, ara us explico el que vol dir. Diu, el poble es triava nous déus i de seguida l'estat vingui la guerra. No es veia ni un escut ni una llança. No tenien ferro per fer llances. Tindrien altres coses, una pedra, per exemple, com els palestins, o un garrot, o jo què sé. És a dir, aquí explica... No tenien boies contra la marea negra. Diu, aquí posa una cita, que això també requeriria una explicació llarga, i que està explicada en aquests llibrets, en aquells paperets. I diu, en tot el país d'Israel, això és més endavant, en el llibre de Samuel, en tot el país d'Israel no hi havia cap ferrer, perquè els filisteus es deien que els hebreus no es puguin forjar espases o llances. O sigui, que els que tenien armes eren els del voltant i ells estaven sense res. Només tenien pedres i bastons. Això és la interpretació que estic aquí. Problema tècnic. És a dir, que és com si ara diguessis els bascos volen alliberar-se d'Espanya, però no tenen tancs. Ni tenen avions, ni tenen cuirassats, ni tenen destructors, ni tenen res d'això. Doncs amb què lluiten? Doncs amb els 30 mm per a veure-ho, que sempre són el mateix els diaris, oi? És l'única marca que sé jo. I sempre són el mateix. Han millorat una mica en comptes de pedres, com ara els palestins, oi? No es tenen pistoletes. Només en tenen una que és la que fan servir per tot. Ah, segurament, segurament. Bueno. Sí, bueno, és que si volen més, fan fotocòpia. Bueno, està explicat ara això? Jo tampoc ho sabia, t'he vingut a mirar-ho. Diu, i no es veia ni un escut ni una llança entre els 40 batallons d'Israel, és a dir, en carn de canó. Com els xinos, també, quan a la guerra de Corea, doncs, bueno, no van perdre, però per què? Perquè en comptes de canons no en tenien, i bombes no tenien gent, ni estaven la gent així. Lluitaven amb el que tenien, i jo recordo que era la famosa pel·lícula Zulu, una pel·lícula que deia Zulu, a principis de segle, que acabaven els negres lluitant contra els anglesos i ells anaven amb llances, però era un bloc, era una única ànima, un contra ells, és una cosa interessantíssima. Però, sí. I anaven amb llances. Bueno, i això míticament encara vol dir més això de la no violència, es pot entendre, que anaven amb la força de Déu i no amb la força dels homes, etc. Que això surt i et surt molt a la Bíblia, això. Diu, el meu cor és amb els cabdills d'Israel, amb els voluntaris del poble.
Fixa que va estar ponent sempre els cabdills i els voluntaris, els cabdills i els voluntaris. Era una guerra que no era de conscripció, no era obligatòria, no era el servei militar obligatori, sinó que era voluntari. Beneïu el Senyor. Això és la primera part del càntic. Segona part. Canteu vosaltres els qui munteu someres rosses, amb tapissos per guarniment i que aneu fent camí. Era una cavalcadura de primera categoria. És a dir, tothom anava a peu, excepte el capità que anava amb somera, que has de tocar els peus a terra, però vaja. Oi? I per això, és a dir, a més, doncs, és a dir, els cavalls, és com les llances i com l'escut, que només el tenien els senyors de lluny, de fora. I en compte que el cavall el van dominar els indoeuropeus, i els semites no tenien cavalls. Fins molt més tard. Atila. Sí. Bueno, no, però ja molt abans. En aquest temps ja hi havia cavalls, però els tenien els indoeuropeus. I precisament ja veureu que una de les raons per les quals fa ric Salomó és amb el comerç de cavalls. És a dir, no sé qui comerciava i agafava cavalls del nord i els portava a Egipte, i d'Egipte no sé qui agafava i portava al nord. I amb això es va fer ric. Això ho explica per aquí dintre. Hi ha moltes coses interessants des del punt de vista antropològic, a part de la qüestió religiosa, doncs hi ha moltes coses interessants, i dic interessants perquè inclús que nosaltres aquí estem fent Bíblia i estem fent coses espirituals, és molt interessant que no se separi gens de la vida. No. Allò que deies tu, que no ho veig diferent, deies l'altre dia, allà a l'hora de sopar, abans de sopar, oi? No veig diferent de l'altre món i aquest món, que ho deies això? Doncs aquí s'està contínuament una cosa i l'altra doncs ressonant, oi? Diu, amb veu més forta que els aiguaders, la gent canta en els abeuradors les victòries del Senyor, les victòries dels camperols d'Israel, on s'imagina els sandinistes o els aquells de xapes, oi, sense res, lluitant contra els exèrcits dels mexicans o de la CIA americana, etc., no? O els palestins contra els tancs d'Israel, no? Les victòries dels camperols d'Israel. El poble del Senyor, fixa't, el poble del Senyor ja baixa a les ciutats. On s'està imaginant el Ho Chi Minh, després de 40 anys de lluita, baixant sobre Saigon. Que l'han encerclant, perquè la ciutat és l'origen del mal, és l'estat. Fixeu-vos, Desvetlla't, Dèbora, desvetlla't. Fixa't, ella s'ho està dient a si mateixa, Quina gràcia que té això, això és poètic. És fort, té força poètica. Desvetlla't i entona un cant. Aixeca't, Barak, Barak és el capità. Captura els qui et capturaven, fill de Binoam. El clan de Sarit baixa a trobar els valents. I us sembla que recordo un clan de la tribu de Sabuló anomenat Seret. El clan de Seret baixa a trobar els valents. Fixa't, el clan, diu, O sigui que això de les nacions, vull dir, la nació d'Israel, El poble del Senyor baixa a trobar-me amb els herois, que són cridats i baixen. I ara va repassant, També venen els d'Efraïm arrelats a les muntanyes de Malek. Darrere segueix Benjamí responent a la crida. De Maquir, fixeu-vos, ara va dient algunes de les tribus, de les 12 tribus, només algunes, igual vol dir que d'altres que no hi eren. I després diu coses que no són tribus. Per exemple, un clan, suelto per aquí, de Seret o Serit, i ara apareix Maquir, que Maquir no existia, no és cap de les tribus, és un altre territori que hi havia a la banda de la Transjordània. Han baixat els qui comanden, de Zabuló, aquesta sí que sona, els qui tenen la vara de Capdill. A Issacar els caps estan en Deure, és a dir, que va fer una espècie, diguem-ne, de coalició, uns quants. Com Issacar també Barak i els seus homes s'han llançat corrent cap a la vall. Bueno, Barak no és d'Issacar, és un altre. I ara fixeu, aquí acaba, diguem-ne, la lluança dels que s'han vingut a fer una confederació per fer la guerra. Un grup, una unió de clans o de tribus o el que sigui. I ara talla i diu, en els clans de Rubén, que Rubén és un altre que està de més l'altra banda del Jordà, hi ha grans en reunies. I aquells nanos discuteixen molt a veure si han d'anar a la guerra o no. Ara podríem dir nosaltres, a Cardedeu han anat tots a la guerra, en canvi a Barcelona hi ha moltes en reunies. No riguem, però és la veritat, és a dir, aquí no acabem d'arrencar. Bueno, doncs estem com els de Roma. La ciutat està tant. És l'últim, És a dir, Ho Chi Minh va dir l'últim segon. L'últim de dir, caurà sola, però l'hem d'anar. Bueno, jo estic esperant que baixeu sobre Barcelona. El problema és que els pobles no es transformin en ciutats abans de la guerra.
aquest referèndum. En canvi, guia d'allò mateix, del centre cap a la perifèria. Qui ho deia, ja? Guia. Guia, sí. El guia d'allò mateix, sí, sí. El guia és un independentista molt fort del País Valencià. Va ser vicerector de la Universitat de València, és professor de matemàtiques de la Universitat de València, era el president, el director, el secretari general del PSAN, del Partit Socialista Lliurement Nacional, un senyor que tenia molta relació amb Terra Lliure, etcètera, etcètera. Aquest centre va saber què volia dir. Ell volia dir Barcelona, volia dir Catalunya i dins de Catalunya Barcelona. Sí, sí, ell diu que és el lloc on està més protegit el catalanisme, diguem, de les invasions externes. Bueno. No, no ho sé, no. És una persona molt, de molta empenta. Vam estar coaligats quan vam fer el Beant amb ell. I, bueno, vam anar a Madrid, ens donaven 10 minuts i teníem de repartir-nos entre 3, entre els mallorquins, ells i nosaltres, els 10 minuts, i ell em va agafar 8 i ens va deixar 2 pols de pes. Bueno. Sí, molt llest. Aquest és el famós que té aquest llibre de qüestió de noms. Que diu que diguem-ne Catalunya, és molt senzill diguem-ne Catalunya, que no s'ha de dir Països Catalans, sinó que s'ha de dir Catalunya de tot. Aquest és un senyor que fa al revés, que fa el Saplana. El Saplana sempre està separant València de Catalunya i ell està sempre ajuntant. I a més dient als catalans que l'ajudin més i que siguin així, que València ha de ser més catalana i tal i qual. Està exactament al revés. Bueno, ja hem vist que als clans de Rubén hi ha grans enraonies. Diu, per què us heu quedat a les tredes a escoltar flabiols de pastors? De quina forma de dir-ho? És a dir, que aquests estan tot el dia a la lluna, oi? I escoltant flabiols de pastor. Oi? En els clans de Rubeu hi ha grans discussions, com el deixen. Oi? En lloc del Jordà, Galat tampoc és una de les tribus d'Israel. Fixeu-vos, per tant, que aquest rudimentari primitiu no demostra, en canvi abans hem dit en Josué que hi ha les 12 tribus que es van repartir tot i tal, i el de Josué és tot fals. És del temps de Salomó que el més aviat, el de molt més tard. En canvi ara es va descobrint com són les coses de veritat, perquè aquesta aguanta molt l'autèntic, saps? Dintre que també està retocat, eh? Enllà del Jordà, Galat té les cabanes. I per què Dan no s'ha mogut dels seus vaixells? Dan és una altra tribu, està al nord tocant a Fenícia i té vaixells. I aquests estan amb els vaixells fent negocis. Aquests no, tampoc estan perdut per tonteries. A Ser s'ha quedat vora de la mar. Una altra que està fora de la mar, una altra de les 12 tribus d'Israel, a Ser. Reposa tranquil en els seus ports. O sigui, aquest a punt de terreny. I aquí acaba la crítica dels que han fallat. Després, però Sabuló és un poble que s'ha jugat la vida. Igual que Naftalí en els turons a camp obert. I ara aquí acaba la numeració dels aliats i dels que han fallat. I ara bé, ara comença la d'això. Arriben els reis al combat. Es llancen a l'atac els reis de Canaan. O sigui que, fixa't que els enemics són reis i ells no tenen rei. Tenen Dèbora, una dona. Arriben els reis al combat, es llancen a l'atac els reis de Canaan. Canaan era el territori, diguem-ne, que hi havia abans que els jueus hi entressin, els israelites hi arribessin. De fet, eren descendents dels fenicis i s'havien d'anar estrenant cap allà baix. A Tanac, vora les aigües de Megiddo, han arribat els reis al combat. Tanac és el lloc on es va fer la batalla. Aquesta és la batalla de Tanac. Aquesta batalla de Tanac va ser tan important que en els anals de les històries d'Egipte i de Babilònia del sud. O sigui que sembla que és autèntica aquesta batalla. Vora de les aigües de Megiddo. Megiddo és el riu, un riu que comença a Galilea i va parar al mar per la muntanya del Carmel. Si voleu mirar el mapa ho trobareu. Però no s'apoderen de res d'argent com a botí. És a dir, no aconsegueixen apoderar-se de cap botí, el qual vol dir que són vençuts. Fixeu-vos, segueix una altra estrofa, diferent, separada. Des del cel combaten els astres, fent els seus camins combaten Sisera, que Sisera és el jefe dels enemics. És a dir, fixeu-vos que des del cel combaten els astres, això és astrologia pura. I com que ara Occident aquí està de moda l'astrologia, la gent ja s'imagina de seguida l'horòscop i coses d'aquestes, eh? La idea que hi havia aleshores era que cada estrella era un foradet del cel i que es veia un àngel o un esperit, és a dir, el cel era espiritual
i les estrelles eren un foradet d'esprit. I per tant, estrella i àngel era el mateix. Això ho deia la meva àvia. Sempre, mira. La meva àvia deia, jo saps que me vaig anar quan era petita, que els eren una tela i que les estrelles eren uns foradets però no es veia el cel. Exacte. Sí, sí, no, però és que això és molt popular, eh? És una cosa que està molt extensa en molts altres. I aleshores, una cosa que es deia molt és que si a la Terra hi havia moltes nacions, hi havia molts esperits, cada un de l'aquella nació, i això és un tema important. És a dir, no solament s'ha de parlar de que cada comunitat ha de tenir ànima, i no solament s'ha de parlar de que hauríem de posar-nos tots d'acord amb la transcendència com a Déu universal, o com a esperit universal, són dues coses que s'ha de parlar. I s'ha de parlar d'una tercera cosa, que és molt important i que se'n parla poc, que és la diversitat d'ànimes. Com que cada poble té la seva ànima, l'ànima del poble del barri de Sants és el mateix que l'ànima del barri d'Hostafrancs. Perquè cada ànima té la seva gràcia, és un subjecte, i els subjectes són tots lliures i singulars, i no n'hi ha cap d'igual. I llavors el problema és afirmar això, i llavors la fraternitat entre les ànimes. I si no hi ha fraternitat entre les ànimes, hi ha guerra entre les ànimes. O digueu, guerra entre els déus, aquí diuen guerra de déus. Llavors, doncs, a dalt de tot del cel, estan totes benvingudes, i allò se'n diu el Dominus Deus Sabaoth, el senyor Déu dels exèrcits. La gent, quan, no sé si ho recordeu, aquesta frase es deia molt a la litúria, el senyor Déu dels exèrcits. I la gent, quan deien exèrcit, no sé què es pensava. Bueno, doncs, els exèrcits vol dir els exèrcits celestials de totes les ànimes col·lectives singulars, diferents unes de les altres, que tenen d'estar benvingudes, que han d'estar benvingudes, però que no ho estan, i que totes les guerres de la Terra no només són que reflexes de les guerres entre esprits. I això, que podia semblar animisme i una cosa ridícula i tal, igual que dir, avui ja tenim tendència a pensar que les guerres són per qüestions econòmiques i tal, però no és veritat. És veritat això que diu aquí, és a dir, que la guerra és d'esprit. És a dir, si ara, per exemple, aquí estem en pau, és perquè tenim una comunitat d'esperit. El teu, el meu, estan en una certa bon feeling, no? En canvi, doncs, entre Espanya i Catalunya no hi ha bon feeling, hi ha guerra. Una guerra més o menys declarada, més o menys larvada, però hi ha guerra. Oi? I aleshores, doncs, molta vegada la relació amb els immigrats, totes aquestes coses, i Sant Pau diu la verdadera lluita, diu, no és en la carn ni en la sang, vull dir, no és en el que es toca, així és, sinó que és entre esperits que lluiten en els aires. I el aires vol dir l'éter, vol dir aquesta cosa que és el món de l'esperit. No? I llavors aquí està dient això, Sant Pau segur que s'inspira per això, perquè ho diu aquí claríssimament. Diu, des del cel combaten els astres. I què diu els astres? Vol dir els àngels, vol dir els déus, vol dir els esperits, el diable i el vulgar. Fent els seus camins, combaten Cícera. És a dir, els astres han decidit, això també surt molt a Grècia, que l'Olimp es decideix en Homer, en l'Odissea i l'Ilíada, contínuament pinta en l'Olimp, a dalt de tot de l'Olimp, els déus barallats entre ells, o fent les paus, o fent astúcies, o fent, preparant estratègies, dos déus per fotre un altre déu, o coses d'aquesta d'així, no? Tot és aquest món, és la lluita de l'esperit. Aquí dona la impressió que diu que el món dels esperits estan tots a favor d'Israel i lluiten contra Cícera. Però és que lluiten també contra l'esperit del seu poble, perquè el poble de Cícera encara tenia esperit, segurament. Ara hi ha pobles que ja no tenim ni esperit, oi? Quan ja no deixem d'intentar ser poble. Diu, des del cel combaten els astres, fent els seus camins combaten Cícera. Se l'ha endut el riu Quixón, allà un riu que passava per aquella per allà, se l'ha endut. El riu etern, el riu Quixón. Curiós, el riu etern. Trepitja victoriosa, ànima meva. Trepitja victoriosa, ànima meva. No em negueu que és bonic, això, eh? És fort i brutal, però és brut. Però és fart. Jo sempre he dit que els bascos han entrat tard a la patriarcat i són molt guerrers, encara. Després la gent es civilitza i sembla que es menen darrere. Però que és igual, la guerra del País Basc, és igual que siguin de dretes, que d'esquerres, que de centre. Els importa un ple a la política, els importa la guerra. I són gent jove, que guerregen, i ja està. En temps dels carlins, eren de dretes,
després amb els govaris bascos del PNB en el temps de la guerra, doncs eren de centre, i ara l'ETA diu que és d'esquerra, eh? Aquí també tenim l'esquerra independentista, eh? No sé per què s'ha d'anar en junt aquestes dues coses, eh? Però sempre ben juntes, ara està de moda perquè imitem els bascos, eh? I ells són d'esquerra independentista, són els que d'esquerra independentista. Eh? Però el problema, diguem-ne, bàsic, és que un poble sa, que no ha estat malejat, és violent quan convé ser violent, sense masses miraments. I això tots ho fem alguna vegada. Quan ens trepitgen en el metro, tots fem pac, i ara ja has fet una violència, i n'hi has de dir, per favor, sisplau, aquest peu una mica més enllà. Eh? Però no, claves d'en venda, sense voler. I això sap. O sigui, aquesta violència, diguem-ne, que surt sense voler, aquesta saníssima, amb un nen petit se'l pot pagar. Però ha de sortir d'una cosa sana i no d'una cosa recargolada. Entens? Ara et pagaré allò que fan els anglesos, no? Castigat a tres cops de barra al cul. Això és mortal. Això és un mal terrible. Però que tu t'enfadis un dia i clavis un mantellot amb algú, doncs això no passa res, home, si això... Això tenim músculs i tenim capacitat de reacció. Aquella pel·lícula de l'última verba és tan llarga. El setè segell? No. Aquella que va fer el final, que dura 3 hores, que surt aquell capellà, que es casa amb una vídua i fueteja el fill allà, no? Aquesta va ser una escena tan interessant, sense qualitat. O propi Jan Alemany, nosaltres que hem anat a l'estiu a vegades en càmping, que castigaven els nanos 2 o 3 dies tancant el robot sense poder sortir. No un punt ventrelló, no. Sí. Ni baixava. Sí. Doncs jo defenso que els lluitadors bascos, els abertzales, els lluitadors bascos, lluiten perquè són joves, és una nació jove, és una nació molt salvatge encara, i no han perdut el sentit natural, no s'han alienat la defensa. Marx en diu l'alienació de la defensa, quan tot el monopoli de la violència s'entrega a l'Estat. És a dir, perquè l'Estat el té tot, és a dir, la violència sempre hi és, el que passa és que està concentrada allà. I llavors tots els altres són nens petitets, oi? Que tenen de dependre de la defensa de l'Estat. Trepitja victoriosa, ànima meva. Que nassos. Els cascos dels cavalls s'han quedat destrossats amb el galop dels corsers. A veure com anem d'això. El que has dit és perquè no sé per què la declaració de llavors dit van anar, no? Perquè un dia hi torna. Va anar bé, no? Això no, sí? Aprofitant, el van haver la declaració que vas anar a fer. Sí. Ah, esclar, vosaltres tu no t'havia vist fins abans de la declaració. La nit abans. Sí. És que jo sempre, amb els meus estimats, saps, faig un sant sopar la nit abans d'anar-me'n a crucificar. Ai, sí, anar bé. Vam sopar a la mar de maco. Doncs, seguim aquí, ja comentarem, ja alguna estoneta. I ara aquí hi ha una maledicció contra una ciutat que ha sigut traïdora. Maleïu la ciutat de Meros, maleïu-la, diu l'àngel del Senyor, maleïu els seus habitants perquè no han vingut a auxiliar el Senyor, amb els seus herois. Fixeu-vos, com disparava cap i a dreta aquesta. Bueno, i ara fixeu-vos, ha d'haver un trosset final que és molt maco, dos estrofes molt maques. I les dues, senyoreta, dedicades a dues dones. Que no són 10, són 2 dones més. Això és, saps, quan les dones us poseu, escupiu els homes de fora i els deixeu sempre molt així. Eh? Això també tampoc és, eh? Tampoc és. Mm. Doncs, beneïda entre les dones i a El, muller de Eber, el Kenita. Què? Que sí. Digues la dona. No, res, la Yael, aquesta terrorífica. Ah, ja saps qui és, no te'n recordes de l'altre dia? Sí. Bé. Fixeu-vos que Yael és l'invers de Eliah, que és Elias. El vol dir lo diví, i Yah vol dir el nom singular de l'ànima d'Israel, que és Yahweh. I Yael o Eliah vol dir que lo diví és Yahweh, que Yahweh és el nostre Déu. Que Yahvé és el Déu, o que el Déu és Yahvé, digueu el que vulgueu, no? Perquè són dues paraules enganxades així, juxtaposades. I per tant és un nom fort, eh?
Muller d'Eber. Eber és un nom també important, perquè d'aquí surten els hebreus. I hi ha més coses, però deixem-ho perquè ens encallem en cada paraula. I Kenita, el Kenita, recordeu com vam explicar el dia passat, que, perquè si tu no hi eres, però vosaltres sí que hi éreu, i això que canta ja ho hem explicat. I aquest Kenita era una tribu que no eren d'Israel, no eren de les tribus d'Israel tampoc, i per tant estem en una etapa molt primitiva, i que d'aquí sortirà d'això després, sortirà el mite o el que sigui de Caín i Abel. I els Kenites són els Caïnites, i que era la tribu maleïda. En canvi aquí no és maleïda, sinó que és beneïda encara. Serà per altres coses posteriors que la maleeixen, però aquí encara és beneïda. Per tant, fixeu-vos com canvien les coses, Diu, beneïda entre les dones que viuen en tendes. Això de beneïda entre les dones no us recorda de Salve Maria, plena de gràcia, els fills amb vos, beneïda, sou vos sí. Entre totes les dones. Està tret d'aquí. És que hi ha moltes coses que ens recorden els evangelis. És que la gent es pensa que el Nou Testament s'entén i que l'Antic Testament no s'entén. I el que passa és que la gent no té ni puta idea del Nou Testament, perquè l'entén malament, perquè no sap l'Antic Testament. Sí, és veritat. I el Nou Testament és fet per uns senyors que eren doctorats en l'Antic Testament. Tot d'intenció. I el que passa és que nosaltres no ho sabíem, si no estudies l'Antic Testament. Beneïda entre les dones, ja hi ha algun llarg de ver el Kenita, beneïda entre les dones que viuen en tendes. Això de que viuen en tendes també és una constant a Israel, que Israel només va anar bé quan vivia en tendes. A la Serreta hi havia 12, 6 tendes. Ah, no, això és una altra cosa, ara m'he equivocat. Caixo, almenys que faig equivocacions. Doncs, mentre Israel vivia en tendes, vivia bé. En el moment que es planta la ciutat, s'han tret les coses. És interessant, el mite que hi ha aquí darrere, la idea mítica que hi ha aquí darrere. Sempre atent, no? Està atent i separat de la terra, desenganxat de les coses, a punt de caminar sempre, de canviar de lloc, i està àgil. El Testament també parla de tendes. Déu va no sé què i es va plantar entre nosaltres. Sí, la seva tenda va plantar la seva tenda entre nosaltres. Això és del llibre de Sant Joan, de l'Evangeli de Sant Joan, el primer capítol de Sant Joan. És que vaig anar sentint una conferència sobre Sant Joan, no sé qui estava bastant bé, i llavors sobre aquesta paraula que la recordo que era esquenocent. Allò es va fer un joc. Esquenosen vol dir posar-se en tenda. Sí. Esquenos és tenda. D'aquí és la paraula escena. Esquena. Sí. I en canvi, ekenose viene de kenosis, que vol dir anihilació. Anihilació. Allò es va fer un joc molt bonic sobre aquesta. Sí, bueno, és que es va anihilar o es va posar en una tenda. Sí, és molt bo aquest joc. Sí, anihilar, per encarnar-se, no? Sí, sí, per encarnar-se es va anihilar com a diví, es va negar la seva divinitat per fer-se un home. I llavors va posar la tenda entre nosaltres. Està molt bé, aquest joc està molt bé. Vinga, doncs. Però fixa't, venida entre les dones que viuen en tendes. Tot el matriarcat era de tendes, mai va haver-hi matriarcat de ciutat. És a dir, el matriarcat es va perdre abans que apareixessin les ciutats. I hi ha tota la part primera del patriarcat, la part bàrbara, que tampoc hi ha ciutats encara. I les ciutats venen després. Que això també està explicat en aquests trossets del xiriguets aquest. Doncs, Sisera, fixeu-vos quina forma de dir-ho és bonica. Sisera, que és l'enemic, aquell rei que es va fugir allà, recordeu-ho de l'altre dia, tu no ho saps, però a mi no ho sento. Doncs el rei vençut, doncs, has escoltat, dius? No, ja ho escoltaré, em deixarà algú. Sí, sí. Doncs el rei vençut fuig de la batalla i va parar amb uns altres que estaven més enllà, una tenda, i es fiquen dintre la tenda d'aquesta. Cícera li demanava aigua. Ella li ha donat llet. Li ha ofert mató en tassa de nobles. Bueno. Després, amb la mà esquerra, ha pres l'estaca i amb la dreta una massa de fuster, ha estassat Cícera, li ha obert el cap. L'estaca clavada li ha travessat la temple, d'aquí a aquí. Ha caigut doblegat, ha estirat els peus d'ella, tu llegeix el patriarcat als peus del patriarcat, ha caigut doblegat als seus peus, allà on s'ha doblegat, allà ha caigut mort. Put, una altra estrofa. I ara ve l'última estrofa, que és preciosa. Bueno, hi ha un estribillo, una tornadeta final, però ara ve una estrofa, que és impressionant. Fixeu-vos que bonic, quina elegància poètica. La mare de Cícera, que és la reina, diguem-ne, la jefa,
no? La mare del Candid aquest, guaita per la finestra, sospira entre les gelosies. Fixa't. Primer, hi ha finestra, hi ha gelosies, hi estem a la ciutat, està al lloc del fixa, oi? Llavors hi ha gelosies perquè totes les dones estaven tancades amb el gineceu, que deien, que era un lloc tancat, que només hi havia unes coses així que es podia mirar una mica fora, perquè des de fora no podia veure mai ni els que hi havia dintre, que són les dones. La mare de Cicerà guaita per la finestra, sospira entre les gelosies. Per què triga tant a tornar al seu carro? Ells tenien carros, els israels no tenien carros tampoc, no tenien ni llances, ni escuts, ni carros. El carro va ser, el carro, diguem, tirat per cavalls, va ser una de les coses que més va revolucionar tota la guerra en aquell moment. De fet, va començar... No hi havia cap carretera... Cap al 1200, que el... No, els carros, penseu que a tot el món van començar cap al 1300-1200, per la banda de Grècia, i van envair Egipte en carros. I els egipcis, hi ha altres pobles, i, tot, i ho guanyaven tot, els egipcis els van penjar amb els carros. I a Egipte van tardar una mica i els egipcis van aprendre la tècnica de carros de ferro, perquè no hi havia ferro, només hi havia bronze. I amb bronze no, els carros no aguantaven, era massa tou. I aleshores doncs, el ferro baixava del Danubi amb els grecs. I, amb els grecs. I aleshores els egipcis van poder fer carros. Primer es van retirar cap a la muntanya de baix del Nil, de la font del Nil, i quan van tenir a punt van baixar amb carros. I els carros només funcionen bé en grans planures. Llavors les estratègies era, quan tenien carros buscaven que la batalla es fes en una planura. I els altres pues, es filaven a les muntanyes perquè no els hi posessin els carros. No? Bueno, és tota una història, el carro. Però en aquell moment, allò que hem llegit de Samuel, que diu que no tinguin ferro els israelites, oi? És perquè encara no en tenien, ja veureu, que és curiós això del ferro. Però per què triga tant a tornar al seu carro? Per què es retarda el brugit dels carruatges? Ella no para de repetir la resposta de la seva dama més assenyada. I saps que això també està ben dit, tot això literàriament? Segur que han recollit botí i ara se'l reparteix. Una noia o dues per a cada guerrer. I roba virolada per a Cicerà. Un botí de roba virolada amb brodats, brodats de color per a les noies captives, perquè es facin goig. I no diu res més. Només posa un final que diu que tots els teus enemics, Senyor, acabin com si serà, però els amics del Senyor que siguin com el sol, que s'alça amb tot el seu esclat. És a dir, no explica que va arribar, que ja no va arribar perquè l'havia mort, tot això, i el deixa, flas, fa una cosa poètica, una vocació poètica, així, flas. Però també posa una dona, la dona aquesta que està esperant el seu marit, i que no vindrà. El marit o la mare? La dona, em penso que és. A la mare, sí, la mare. Bueno, sabeu què? És curiós que quan hi apareixen reis, encara hi ha restes de matriarcat. I aleshores, quasi tots els reis primitius, tots parlen de la seva mare. I Israel, després de Salomó, van seguint tota una colla de reis, doncs tots els reis de Judà els hi posen fill de tota la senyora tal. En canvi, després, quan ja avança més les coses, sempre és fill de pare. Fill de pare, però aquí sempre posen la mare. És curiós, això també és un altre indici de matriarcat. Que ja és l'hora, falten 3 minuts, oi? I durant 40 anys el país va viure en pau. Això de 40-80 són números rodons. I ja està. Bé, ens quedem a Gedeó, que és un altre també interessant. Però aquest, amb aquest a mi, jo soc molt devot d'aquest càntic. Ja ho heu notat, no? Que l'he comentat molt poquet a poquet i amb moltes ganes. Vinga. Molt bé, doncs el dia 9 de gener reprendrem. Mentrestant, el Nadal, el dia 9. Gràcies.